Soc la Gemma Prats, soc psicòloga, faig formació en temes relacionats amb habilitats de comunicació interpersonal i gestió de les emocions. Fa 17 anys que soc professional autònoma, treballo amb tota mena de sectors i amb tota mena d'organitzacions, des de l'atenció al client, el treball en equip, la gestió de conflictes, el lideratge o qualsevol aspecte que tingui a veure amb les relacions humanes i amb la gestió de l'estrès i de les emocions. El taller de team building és una eina molt potent perquè la gent pugui desinhibir-se, relaxar-se i conèixer-se. Ho fem a través del teatre perquè és l'eina de comunicació interpersonal per excel·lència. Dona molt joc a que les persones puguin treure el millor de si. No només és teatral, sinó que també és visual, perquè el que fem és rodar-ho per poder tenir un resum audiovisual. La gent s'ho passa bomba i creiem que és una bona manera tant de fer una acció puntual amb una empresa com a la cirereta del pastís després d'un pla de formació.